Arribem a la desena i estem molt feliços. Aquest és el nostre programa número 10 i encara que de moment siguin pocs, estem contents i d'enhorabona. Al bloc del Consell volem informar d'activitats en les quals tu participes, que tu ets el protagonista. Volem que sigui informatiu, però també molt entretingut, amè, divertit i amb contingut de qualitat. Aquesta qualitat que tant defensa el Consell. Volem que ens donis el like, que comentis, que ens diguis què vols que aparegui, quina és la informació que és més important per a tu. En fi, que el bloc del Consell sigui per tu. Benvinguts i benvingudes al bloc del Consell. El passat cap de setmana es va celebrar la Copa Nadal de Natació del FEB. Prop de 600 escolars es van donar cita a les piscines de Jesuïtes Sarrià Sant Ignasi. La natació és una disciplina que més creix dins dels escolars de Barcelona. La natació incideix en el bon desenvolupament del cos i pot evitar problemes d'esquena de cara al futur. Al CEP hi ha un bon grapat de nens, nenes i joves que practiquen aquest esport a Barcelona. El passat dissabte, la piscina dels jesuïtes de Sarrià Sant Ignasi va acollir la Copa Nadal d'enguany, una jornada de matí a tarda on van participar prop de 600 nedadores i nedadors de totes les categories escolars. Tots ells van competir en estils com esquena, braça, papallona i lliure. Mentrestant, entrenadores i entrenadors animaven des de la banda. Tècnics i col·laboradors estaven atents al crono per anotar bé la marca de cada esportista i que la jornada es desenvolupés de forma dinàmica. Finalment, una entrega de medalles als primers classificats i classificades i un bon aplaudiment de pares, mares i familiars. És la primera jornada que celebrem de les 5 jornades que fem de natació escolar del CEP. Hi ha previs per totes les categories, tant masculí com femení, des de prebenjamins fins a juvenils. És la primera competició que entren a competir tots els nens i nenes del Consell de Barcelona a natació. És la primera jornada, fins ara han estat fent entrenaments, però com jornada de competició avui és la primera que coincideix amb la Copa de Nadal i fent 5 estils que són crol, braça, esquena i papallona, més els 100 estils. El pròxim gran esdeveniment de natació del CEP és la marató del 2 de febrer a les instal·lacions de la Unió Esportiva d'Horta. Us podeu inscriure a través de l'aplicatiu de l'entitat i recordeu que la data límit per fer-ho és dimarts 22 de gener. L'última cursa de l'any de la Challenge de Cross Escolar de Barcelona se celebra al voltant de la Font Màgica de Montjuïc. El cross de Sants Montjuïc és l'últim de l'any i centenars de corredors hi van participar. Aquí teniu la crònica de la jornada. Preparats, llestos, endavant! Preparats, llestos, endavant! El Parc Font de Montjuïc va acollir diumenge la segona cursa de la Challenge de Cross Escolar de Barcelona. El CEP va celebrar el 12è cross de Sants Montjuïc, on van participar centenars d'atletes de totes les categories escolars, des dels més ganàpies fins als més petits. Corredors i corredores van començar a les 10 del matí amb un circuit ubicat davant d'espais tan emblemàtics de la ciutat com el pavelló Mies van der Rohe, les torres Puig i Cadafalch i el Museu Nacional. Un cop finalitzada la cursa, un lot d'obsequis per a cadascun dels participants i una bona tassa de caldo a Neto per frenar el fred i recuperar forces. Aquest segon cross de la temporada va comptar amb el suport del districte de Sants Montjuïc, la Unió Esportiva de Sants i l'Escola Proa. També van acompanyar la jornada els patrocinadors i col·laboradors habituals de la Challenge, com Pere Rincón de Soto, la Boqueria i l'Acadèmia de DJ Plàstic, entre molts altres. Hem corregut molt i fa 3 anys que fem atletisme a l'Àgora i ens han regalat una pera. I un àlbum de la Lliga. I una trina de taronja. I una trina i un tíquet. I una aigua. A Montjuïc. A Montjuïc. Estem molt cansats, estem contents i ara anirem a casa.
El FEB tanca el primer trimestre atlètic amb una bona acollida d'infants, joves i famílies i una nova injecció de recaptació benèfica per Àvia, l'ONG del Consell. La setmana passada, l'Institut Barcelona Esports va organitzar l'acte de lliuraments de certificats d'homologació a les diferents entitats esportives que organitzen activitats extraescolars esportives a la ciutat de Barcelona. El Departament de Programes Municipals, un dels departaments del Consell, va ser l'encarregat de gestionar aquest acte. L'Espai Jove La Fontana del barri de Gràcia va acollir el passat 11 de desembre el lliurament de certificats d'homologació a entitats de Barcelona. L'acte va comptar amb l'assistència de més de 200 persones que representen a clubs i organitzacions dedicades a l'esport en edat escolar. A la taula presidencial figuraven personalitats destacades dins del món de l'esport, com el gerent de l'Institut Barcelona Esports, Xavier Olivella, i la cap del Departament de Promoció Esportiva de l'IBE, Mercè Jofre. El lliurament també va comptar amb la presència del vicepresident esportiu del Consell, Jordi Gallardet. El Departament de Programes Municipals del Consell va gestionar aquest acte tan important per a milers de nens i nenes que practiquen esport a la ciutat i que es beneficien de l'homologació de l'IBE. L'acte també va servir per presentar Esport al Dia, la nova APP de la programació per a les entitats que han rebut l'homologació, i el SAEP, un servei d'assessorament per a totes elles. Entre les entitats que aquest any han rebut l'homologació de l'IBE destaca el FEM La Marbella i l'associació Superacció, el director del complex, Santi Lombarte, i la coordinadora de projectes de superacció, Mònica Marchesí, van recollir el certificat. Els tutors i tutores de joc són una peça clau dins de la competició del CEP. Dies previs a les vacances de Nadal s'organitza un pica-pica destinat a tots ells. El president del Consell, Jaume Mora, va aprofitar l'acte per donar unes paraules cap a ells, per agrair la seva tasca que realitzen dia a dia per dotar de valors i qualitat l'esport a Barcelona. Com cada any, fem aquesta petita trobada per desitjar-vos bon Nadal i bon any. Un any més va millorant i va progressant el funcionament dels tutors i les tutores de joc. Aquest any, com a novetat, tenim el tema de l'APP. Jo no soc massa tecnològic, però em comenten i em demanen que reforci el fet que l'utilitzeu. Que l'utilitzeu quan acabeu dos partits, penjant resultats. L'APP és el gran repte d'aquesta temporada. Per tant, enhorabona per la feina feta en aquest 2018. Sou peces claus perquè el Consell funcioni. Avui estava amb la comissionada d'Esports de la ciutat i amb la idea de renovar el conveni de cara als pròxims 4 anys. I parlàvem d'això, no? del pas al front fet pels tutors de joc i de la qualitat que actualment li estem donant al Consell amb la vostra feina. Per tant, felicitats per la feina del 2018, moltíssima sort, que sempre va bé, molt de coneixement, però també molta sort a la vostra tasca del 2019 i sobretot en el personal, doncs, molta salut i molta felicitat. S'apropa el Nadal i el Consell ja té enllestida la seva tradicional felicitació. La Nadala la protagonitzen les treballadores del Consell, en representació de l'entitat. Hem volgut fugir de la tradicional postal nadalenca i hem apostat ben fort per l'audiovisual. Aquí la teniu, que la gaudiu! A el Consell i a totes les entitats que l'integren. Pensem que el Nadal i tots aquests dies que s'acosten són un bon moment per aturar-nos, reflexionar una mica i prendre forces per continuar endavant. Per això us volem demanar que durant aquestes festes prengueu un moment per aturar-vos, per reflexionar i per valorar si fem tot el que està a les nostres mans per millorar el món que ens hem trobat i per ajudar els nostres nens, nenes i joves a créixer feliços, conscients, compromesos i crítics. Feu, paga la pena. Sigui com sigui, les treballadores i els treballadors, les col·laboradores i els col·laboradors, directives i directius, i tota la gent que formem la gran família del Consell. Us volem desitjar unes bones festes i un bon i esportiu 2019.
Al Consell ens agrada rodejar-nos dels millors esportistes o de persones vinculades molt estretament en el món de l'esport. En aquest cas, hem volgut parlar amb Laia Palau, capitana de la Selecció Nacional de Bàsquet. Ella ens explica de primera mà la seva experiència en l'esport base i també l'esport d'èlit. Bueno, és una mica la formació de la persona, no? I si sempre estem parlant de que els valors de l'esport és molt important i crec que incideixen de forma molt, molt directa en el desenvolupament de la personalitat, doncs allà és on es comença, no? És la base de lo que serà aquella persona com a persona i com a practicant de l'esport. O sigui que realment el que aprengui en aquells moments segurament fructificarà amb els anys. Doncs els meus pares suposo que han sigut els que m'han acompanyat molt en tota la meva vida de bàsquet, sobretot en la formació, que crec que això és molt important, a part dels teus entrenadors o companyes, no? I el recolzament de la família és molt important, perquè si no per tu sol no ets capaç ni d'anar a entrenaments, ni de ser puntual. Això és una cosa que anar acompanyada molt, vehiculat per la família, no? Qui t'acompanya, qui et ve a buscar. Sense ells no seria possible. Llavors, a part d'això, els que t'ajuden a prendre decisions, perquè jo sempre he dit que, bueno, en un esportista d'èlit és molt important les decisions que prens perquè determinen molt quin jugador seràs i quina serà la teva carrera. Llavors, no dic que no t'hagin d'imposar ni molt menys, però sí que t'hagin d'aconsellar des del respecte i des de, no, tant de guiar, no? Perquè a lo millor jo em trobo amb 16 anys, 17, que haig de decidir quin contracte firmo, on vaig i a lo millor no tinc les capacitats, no tinc tots els arguments, no? Llavors jo crec que l'acompanyament dels pares estaria molt bé, dels agents, tot el que, no, envolta una mica el món del bàsquet, això és molt important, però bueno, jo sobretot uns pares jo crec que han definit bastant el tipus de jugadora i de persona que sóc. Tenint en compte que penso que és una feina molt difícil i que requereix molta serenitat i saviesa, no falleu en l'intent d'intentar aconseguir que es transmeti aquesta veritat absoluta, no? Que són les regles i que ajuden a que tots puguem disfrutar de l'esport. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Tens deures o exàmens? No pots anar a entrenar perquè t'has de quedar a casa estudiant? No et preocupis, segur que ets capaç de fer les dues coses. Només cal que t'organitzis. Revisa't aquest tip que t'expliquem com fer-ho. I el consell de la setmana és... Sabies que hi ha diversos estudis que demostren que els millors resultats acadèmics són fruit d'un patró de descans adequat i la pràctica moderada d'exercici físic? La pràctica esportiva redueix l'estrès, l'ansietat i la depressió i, a més, augmenta l'aprenentatge i la memòria. Per tant, l'exercici aporta un estat de salut òptim i un major rendiment acadèmic. Per tant, pares, mares i famílies, doneu la importància que es mereix tant als hàbits de descans com a la participació dels vostres fills i filles en activitats extraescolars esportives. Si des de ben petites les nenes i els nens tenen uns bons hàbits, és molt possible que obtinguin un millor rendiment acadèmic i aprofitin més les hores d'escola. Si ens organitzem bé, hi ha temps per fer-ho tot. Estigues ben atent perquè durant les vacances de Nadal també hi ha activitats en les quals pots participar. Un clar exemple és Esport per Nadal, el teu casal multiesportiu solidari a Màdia, la ONG del Consell. La resta d'activitats tornen amb força a partir del gener. Troba la teva a través d'aquesta agenda i també consulta el nostre horari de vacances.
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que us hagi agradat i que, sobretot, no us perdeu el pròxim, que sortirà el divendres a partir de la 1. És especial de Nadal. No t'ho perdis. Mentrestant, podeu seguir tota la nostra actualitat, com sempre, a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i també a través de l'APP del Consell, que ja està disponible a través d'iOS o Android. Res més, que passeu bon Nadal i fins la pròxima!